Bona tarda, benvinguts a tots a aquesta sessió que farem de presentació de les pràctiques del grau mitjà de formació professional. Una xerrada una mica diferent perquè normalment sempre és un primer contacte que tenim més a l'auditori, de forma presencial, a les famílies i és molt més proper i d'aquesta manera és una mica més freda, més llunyana, però esperem que també us pugui arribar tota la informació que volem donar i que al llarg d'aquesta sessió les diferents preguntes que vagin sortint i es puguin sortir, doncs que es puguin donar també resposta al final. Vale? Bé, em presento, jo soc Eloi González, he fet estudis de grau mitjà d'aquí, de Salesians de Sarrià, i també tenim el meu company, del Miguel Ángel Buendía, coordinador de FP Dual. Bona tarda. Que entre els dos anirem fent la sessió d'aquesta tarda. Abans de començar, simplement un parell de punts. Vale? Aquesta sessió la estarem gravant, per tal que també aquells que surtin molts neguits la podeu veure en altres moments, o altres persones que per altres motius no es puguin connectar també ho poden veure, però també us enviarem un resum de les diferents informacions que anem donant sobre el tema de pràctiques. Si en algun moment de la retransmissió hi hagués algun problema tècnic o tingueu algun problema de que no podeu entrar a la sessió i demés, sisplau, una recomanació molt fàcil, aneu al mail que heu rebut on estava aquesta convocatòria i l'enllaç, torneu a entrar aquell enllaç i tornareu a la sessió. D'acord? Bé, dit això, l'estructura de la sessió és molt senzilla. Explicarem tres parts importants, el que són el model de pràctiques en general, obligatori, la formació en centres de treball. Després passarem a explicar la carta de serveis, els serveis diferents que donem nosaltres com a escola a les diferents empreses, i per últim la part de l'exposició que ocuparà la gran part de lo que és la formació FP Dual en l'empresa. Per últim, després d'aquesta exposició, passarem a una part per explicar més en concret, intentar resoldre els diferents dubtes i qüestions que hagin anat sortint bé en el propi xat o bé en el mail que també heu rebut, en el que via mail podeu anar enviant les diferents aportacions que tingueu. D'acord? Molt bé, doncs comencem. Per començar, el model de pràctiques que hi ha a nivell de formació professional en podem destacar principalment dues. Una és la formació en centres de treball, la FCT, per les seves sigles, i una altra la FP Dual. Concretament jo em dedicaré a explicar la primera, la formació en centres de treball i tot el que implica. És un mòdul obligatori, s'ha de realitzar a nivell per obtenir qualsevol cicle formatiu i implica un model de pràctiques curt on principalment és un model de pràctiques formatius i no laborals. Sí que hi ha un conveni de col·laboració entre l'escola i l'empresa, on l'alumne va desenvolupar la seva professió, els seus coneixements que està tenint a nivell pràctic i teòric, a nivell dels tallers i aules, a la pròpia empresa. És un primer contacte amb l'empresa, una primera experiència professional. Té una durada en funció del cicle formatiu entre 300 i 450 hores. I principalment tot el procés es realitza sempre acompanyat des d'un tutor de l'escola, el tutor de pràctica d'escola, i el tutor d'empresa. El tutor de l'escola s'encarrega d'acompanyar-lo en tot moment, des de decidir en quina empresa li agradaria anar a fer les pràctiques, com també el contacte amb l'empresa a nivell de decidir quines pràctiques ha de fer en l'empresa relacionades amb el cicle formatiu, i després també el posa en contacte amb el tutor de pràctiques de la pròpia empresa per saber com ho ha de realitzar, quines activitats ha de fer, etc. És un primer contacte amb l'empresa on l'avantatge que si ho fes a nivell particular pel seu compte sempre va acompanyat pel tutor de l'escola, on ja l'escola també coneix aquella empresa en què consisteix i a l'hora també coneix l'alumne i a l'hora de parlar amb l'empresa el posa ja amb un preavís de com és l'alumne, característiques que té, les potencialitats que té. Aquestes pràctiques l'alumne les realitza sempre a horari de tarda, perquè nosaltres aquí a l'escola, com fem les classes de 8 del matí a 1:30, doncs a partir d'aquest horari pot fer les pràctiques a l'empresa. Màxim són 4 hores per la tarda, cada tarda, i quan no hi ha classes en període no lectiu, el que seria Nadal, Setmana Santa, o inclús el mes de juny-juliol, quan ja han acabat les classes, poden fer 8 hores al dia. Fem una jornada màxima a la setmana de 40 hores. La realització, si un comença pràctiques i només fa en període lectiu, aquestes 300-450 hores les acaba consumint al cap de 3 o 4 mesos. Això sí es compagina classes amb tema de les pràctiques.
Quina nota s'obté al final? La nota al final que s'obté és un apte o no apte, no té cap vinculació més, però és necessari tenir realitzades les pràctiques en formació en centres de treball perquè si no, no es té el títol. Si l'alumne no decideix fer la formació en centre de treball i decideix fer la FP dual, doncs faria un model o un altre. En aquest cas és un model de pràctica més curt, però l'inicial i totalment vàlid per poder obtenir la titulació. Nosaltres com ho organitzem a nivell de donar aquestes informacions als alumnes? Aquestes informacions les donem principalment en sessions de tutoria, les 3 sessions concretes, 3 hores que dediquem durant el mes de desembre. Aquí és no tant el tutor acadèmic, sinó el tutor de pràctiques, que no sempre coincideix, que és el que presenta les diferents informacions de lo que és un model o l'altre, els documents que són necessaris per fer la formació en centres de treball o la dual, els tempos, quan s'han de realitzar, etc. La data d'inici del model de pràctiques, tant de formació en centre de treball com la dual, és a partir del 15 de març del primer curs. En aquest cas parlaríem del 15 de març del 2021. Per què aquesta data? Molt important. Perquè hem d'assegurar-nos, com també ens indica el Departament d'Educació, que tingui una formació mínima en el que seria en prevenció de riscos laborals i això ja ho ha realitzat durant aquests mesos fins al Nadal. I després també perquè tinc uns mínims coneixements del cicle que està estudiant. No és el mateix començar al setembre o octubre de primer curs on l'alumne s'està iniciant en un cicle o està coneixent que el que seria ja a partir del 15 de març del primer curs on ja té una noció i per tant assegurem que quan vagi a realitzar aquestes pràctiques a l'empresa doncs ja tingui uns coneixements del cicle i que pugui portar a pràctica el que és el propi cicle a l'empresa. Conèixer tant l'empresa com pròpiament la professió. Bé, les pràctiques consisteixen principalment en, com també us aniran ensenyant ara via web, i anirem veient via web on accedir al tema de les pràctiques, podeu veure més informació detallada, com inclús una empresa s'interessés com demanar pràctiques, allà podeu veure més en detall el que és el model de pràctiques en general de formació en centres de treball a la pròpia web de l'escola. Les pràctiques consisteixen en, de forma pràctica, en una empresa tenir coneixement del que és una empresa i també de veure en pràctica el que és la professió a la que l'alumne s'està dedicant amb les seves competències professionals i més durant la realització del cicle. Per tant, també té un contacte per dir m'agrada el cicle i vaig a veure també si a l'empresa m'agradarà del que vaig a treballar. Aquest primer contacte, ja hem dit, ho fem sempre directament a partir del tutor de pràctiques de l'escola. Per tant, allò que a vegades tenim, però jo també com a tutor de pràctiques que soc d'un cicle, ens trobem que hi ha alumnes més tímids i més, aquesta timidesa nosaltres la recolzem des de la figura del tutor de pràctiques en el que ajudem a l'alumne a trobar, a compaginar el que seria les seves característiques com a persona i alumne amb l'empresa i poder congeniar i poder-ho presentar bé perquè el primer contacte amb l'empresa ja vagi bé i que les pràctiques vagin soles, per així dir-ho. El conveni de col·laboració que es realitza no és un contracte de treball, és un conveni de col·laboració entre l'empresa, l'escola i l'alumne. I l'assegurança que té l'alumne a l'empresa en aquest model de pràctiques és el mateix que obté o valida en el moment que té la matrícula a l'escola. Per tant, el cobreix tant en l'anada de trajecte d'anar i tornar a l'empresa com la realització de les pràctiques a l'empresa, perquè com a tal és un conveni de col·laboració. Bé, d'altra banda, a part de les pràctiques, nosaltres volem donar a conèixer tot el que podem realitzar com a formació professional en l'escola amb les empreses. No només parlem o només volem que ens coneixin les empreses perquè som un centre de formació o som un centre que donem el tema de pràctiques, sinó hi ha moltes més opcions. Per exemple, totes aquestes possibles opcions, nosaltres a la web també de l'escola, el podem trobar en un espai que l'hem definit com a tal, la carta de serveis. Allà són totes les possibles col·laboracions i ara mateix les presento també. Per què? Perquè vostès com a pares, famílies i mares estan treballant en una empresa, són autònoms i lògicament segur que estan pensant si jo volgués agafar algun alumne en pràctiques, quin procediment has de seguir? Doncs aquí a la web està el detall de tota la informació. O mira, podem establir alguna altra mena de col·laboració, com podem anar a utilitzar, en altre moment, perquè ara amb el tema Covid és més complicat, els espais que teniu per tal de fer algun curs de formació, això també podem col·laborar. O, per exemple, nosaltres treballem molt amb els alumnes a la classe a través de projectes, intentem desenvolupar projectes
que ens apropin a la realitat del que es poden trobar a l'empresa. Llavors, nosaltres, aquest model de projectes, el diem model ABP, i intentem que fem projectes que no es quedin en un prestatge, sinó que siguin projectes que siguin reals, que siguin necessaris per l'empresa. Com ho fem això? Doncs demanem també a empreses que si tenen un projecte, jo què sé, feu una maqueta, feu un prototip, fer una plana web, comprovar, testejar productes, etc. Doncs tot això s'ho puguin posar en contacte amb el tutor de pràctiques, per exemple, que és el nexe d'unió en l'empresa, i veurem si ho ha de fer en el mateix cicle on estem fent pràctiques o en qualsevol altre cicle. D'aquesta manera també intentem apropar-nos a l'empresa com un centre tecnològic en el que podem col·laborar. I on aquests projectes no ho fem nosaltres els professors, no tenia cap gràcia, no? Si no ho fan els propis alumnes. Per tant, us puc dir ben clar que quan els alumnes els diem que és un projecte on la mateixa empresa venia a presentar-ho, o ara es pot presentar de forma virtual, presenta el projecte, explica què busca i deixa buscar, ja us dic que el tema motivació és 100% assegurat. I per tant, també l'èxit final de realització d'aquest projecte és total. Llavors, és una manera que vegin que hi ha 1000 maneres de poder col·laborar. I els convidem que si qualsevol està interessat en això, en un mail que va sortint o anirà sortint també al final de la presentació, ens puguin enviar i dir, mira, jo estic en una empresa i m'interessaria poder establir aquesta col·laboració. Doncs ens ho comenten i ja mirarem de contactar un tutor o un altre per tal de fer-ho. Molt bé, ara per continuar passarem a la segona part. Ja hem vist, per una banda, faig una mica de resum, pràctiques, models de pràctiques que hi ha, hem dit la formació en centres de treball, que també ho he explicat, i hem vist també la carta de serveis, altres serveis que podem oferir a l'empresa. I l'altra part del model de pràctiques és la formació dual o la FP dual, que ara el meu company, el Miguel Ángel Buendía, us explicarà. També en tots neguits, i tenint en compte també aquest model que fa 8 o 9 anys que estem realitzant a l'escola segons les indicacions del Departament d'Educació, concretament com ho fem a les Salesians de Sarrià. D'acord? Doncs passo paraula al meu company, el Miguel Ángel Buendía. Molt bé, doncs gràcies Eloi. Bona tarda a tothom. Bé, sembla que ja ens estem acostumant a fer aquestes sessions virtuals, videoconferències amb els alumnes, o sigui que sembla que ja estem quasi acostumats. Bé, intentaré ara ja centrar-nos en el tema FP dual i marcar una miqueta les diferències amb el tema de FCT que ha explicat l'Eloi, el meu company. Dir-vos d'entrada que la FP dual és una opció, no és obligatori, al contrari de la FCT, que és com un mòdul que s'ha de fer dintre del cicle, per tant la FP dual és una opció. Igualment tindrà un tutor amb un seguiment, això no canvia. M'agradaria estructurar una miqueta la informació en 4 punts. Primer intentarem fer una mica de context, d'on ve això de la FP dual, explicar una miqueta el que és, per si algú no ho coneix. Una miqueta els objectius d'aquesta FP dual, en què consisteixen, com ho organitzem aquí a l'escola, a Salesians de Sarrià, i què implica a nivell per l'alumne, per nosaltres, per les empreses, etc. Una miqueta aquesta seria l'estructura. Bé, dir-vos que la FP dual ja fa molts anys que es fa arreu d'Europa, sobretot al nord d'Europa, que està funcionant i que la majoria d'alumnes d'FP opten per aquesta opció. De fet, és el gran grup d'alumnes que surten de la FP dual. Aquí a Espanya, a Catalunya, és, diguéssim, quasi recent, nou. Nosaltres, el Real Decret va sortir el 2012, nosaltres des de l'any següent ja vam arrencar a formar part d'aquest grup d'escoles de l'FP dual. Ja tenim pràcticament incorporats tots els cicles per fer formació dual, 90% dels cicles estan en formació dual de la nostra escola, i tenim una gran massa d'alumnes que fan FP dual. Estem al voltant d'un 40%, sempre varia en funció del cicle, però més o menys hem aconseguit estabilitzar un gran nombre d'alumnes que fan FP dual. Els objectius en general de la FP dual són molts, però per resumir una miqueta, diguéssim que partim d'una gran motivació per part d'alumnes, empreses i nosaltres a l'escola, al sistema educatiu, tot veient que és una gran proposta, és un gran model per fer una formació tècnica, ja que incorpora als alumnes part de la formació que faran, la faran en un entorn laboral real, en una empresa. Això, des de l'inici, nosaltres vam veure que era un tema
molt interessant i que potenciava les competències dels nostres alumnes. Per tant, és una de les motivacions que tenim per fer l'FP Dual és que la titulació dels nostres alumnes amb unes competències molt interessants. També es potencia molt la relació entre escola i empresa, és a dir, el vincle que es genera amb el tema de l'FP Dual, perquè hem de fer un seguiment, ja veureu que després us explicaré, a diferència de l'FCT, es prolonga més en el temps, en tot el cicle. Hi ha una relació més directa entre el tutor de l'escola i el tutor de l'empresa i, per tant, s'ha de fer un pla organitzatiu d'activitats, s'ha de fer una avaluació, és a dir, hi ha un vincle bastant interessant entre les empreses i nosaltres, els centres educatius. Evidentment, això diguéssim que augmenta la qualitat d'aquest pla formatiu en tema d'FP Dual. Podríem parlar de més inputs sobre el per què es fa l'FP Dual. Evidentment, hi ha necessitats empresarials o de sectors que tenen requeriments de perfils professionals i que l'FP Dual s'adapta perfectament en aquest sentit. En què consisteix? Una miqueta anem a marcar com tres grans trets diferenciadors entre l'FP Dual i el que seria l'FCT. Com ha dit l'Eloi, l'FCT és obligatòria, en el cas nostre de l'FP Dual és opcional, però com a diferència, que també ho ha dit, la nota de l'FCT és un apte o no apte, en el cas de l'FP Dual hi ha un reconeixement acadèmic. Això què vol dir? Vol dir que hi ha una part curricular del cicle que la fan a l'empresa i que ja s'avalua i es retorna a lo que seria la seva nota acadèmica, el seu expedient. Per tant, hi ha un lligam molt estret entre el que seria la part acadèmica i la part, diguéssim, que fa l'empresa. S'està formant a l'empresa, és una coformació entre l'empresa i l'escola i nosaltres fem aquesta formació. Un altre aspecte molt important és el tema de la durada. Les FTTs, ja ho ha dit l'Eloi, estem al voltant de 350 hores aproximadament. En el cas de la FP Dual, la durada és d'aproximadament 1.000 hores. Això vol dir que s'han de fer moltes més hores, aproximadament el triple d'hores, i per tant, això és una diferència molt important, com veurem, i ja especificarem una miqueta més endavant. Una altra gran diferència, com ha dit l'Eloi també, és la FTT, hi ha un conveni, simplement, hi ha un conveni entre l'escola i l'empresa. En el cas de la FP Dual, la relació que hi ha entre l'escola o l'alumne i l'empresa és o de beca o de contracte. Sí que és veritat que, com ja veurem, hi ha un període previ al començament que podria ser en FCT, amb un conveni, sense remuneració, però a partir d'un cert moment l'alumne estarà en beca o en contracte. En els dos casos, l'alumne estarà donat d'alta a la Seguretat Social, amb unes condicions similars entre beca i treballador. Però amb remuneració, que aquesta és una miqueta la gran diferència entre la FTT, a part de les hores que ja hem comentat, i la FP Dual. L'alumne rebrà una remuneració. Després, comentar simplement, per no estendre'm molt, el contracte vindria marcat per salari mínim interprofessional, com qualsevol altre contracte, en funció de les hores que facin. Això serien els mínims que estan marcats pel Departament d'Educació i que després l'empresa, evidentment, podria pagar més d'això, que seria l'ideal, evidentment. I la beca està marcat per l'IPREM, que és un índex de renda que està una mica per sota del salari mínim interprofessional, també sempre en funció de les hores que faci l'alumne, correcte? Com que s'enviarà informació, tampoc vull estendre'm molt més amb el tema de beca i de contracte, i tindran informació. A més, sobretot també dir que el tutor de cada cicle també farà una explicació dintre de l'aula, al grup classe, per explicar el tema de l'FP Dual i segurament explicarà més temes més concrets de la beca i del contracte. Molt bé, parlaríem ara de com organitzem a l'escola, quina és l'estructura del tema de l'FP Dual. Doncs bé, entenc que els vostres fills estan al primer curs, acaben de començar. Doncs faríem com distincions entre el primer curs i segon curs. Tal com ha dit l'Eloi,
tant la FCT com la FP Dual començarien a partir del març-abril del primer curs. O sigui, els vostres fills estan ara començant i fins al març que ve començaríem a fer distinció entre alumnes que van a FCT o alumnes que van a FP Dual. A partir d'allà, en temes de FP Dual, arrencaria un procés que podria ser en conveni d'FCT per fer una mica la prova entre l'empresa i l'alumne. És a dir, els vostres fills estaran fent classe, com sempre, com durant tot el curs de primer, de 8 a 1:30, però en algun moment, o en FCT o en previsió de fer FP Dual, començaran a fer un període de FCT, de conveni FCT, a partir de la 1:30, o sigui, per la tarda, correcte? Això és el primer curs. A l'acabar, al juny, els alumnes que estan per fer FP Dual, que estan en la llista predisposats per fer FP Dual, seguirien i passarien d'aquesta FCT, d'aquest conveni, a la beca o el contracte, a partir de, probablement, el juny, que ja han acabat el curs. Quan acaben el primer curs i ja han aprovat totes les assignatures, arrencarien amb beca o en contracte, és a dir, amb remuneració. A partir d'allà, com que ja no venen a l'escola, l'alumne podria fer 8 hores. Durant el curs de primer, des del març fins al juny, no pot fer més de 4 hores, perquè està venint a l'escola i després per la tarda està fent la FCT, però a partir del juny ja ha acabat l'escola i podria fer 8 hores a l'empresa. Totes aquestes hores van sumant en el còmput global aquell que hem dit de les 1.000 hores. Correcte? Passem a l'agost, que no és lectiu, no el considerem, i passaríem al curs de segon. L'alumne segueix, ha començat a primer, segueix a l'empresa, al setembre del segon curs segueix fent les 8 hores fins que comença l'escola. Quan comença l'escola, al setembre, és quan comença realment l'alternança dual, que és com es diu al programa formatiu, alternança en dual. Per què es diu alternança? Perquè el que fan és, aquí sí que a segon curs és quan deixen de fer hores a l'escola, i els alumnes de grau mitjà farien de 8 a 11:30 i a partir d'allà se n'anirien a l'empresa. Això només passa a segon curs, que és quan es dona l'alternança. I l'alumne farà, per tant, 3 hores lectives a l'escola i ara farà 5 hores a l'empresa. Per sumar aquestes 3 i aquestes 5 hores de l'empresa, que sumin 8, i fer un còmput global de 40 hores setmanals. Repeteixo, el primer període seria FCT entre març i juny, juliol seria ja amb beca contracte i podríem fer fins a 8 hores, 7, 8, més o menys. A partir del segon curs es fa l'alternança i fan 3 a l'escola i 5 a l'empresa. Què passa amb els alumnes que no fan FP Dual? Quan se'n van els alumnes a les 11:30 que van a l'empresa, hi ha un grup d'alumnes que no fan FP Dual que es queda a l'escola. I allà és on fan el mòdul dual i fem això, el que ha dit l'Eloi, projectes per desenvolupar aquelles activitats que la resta estan desenvolupant a les empreses. D'acord? Quins són els criteris d'accés a l'FP Dual? Perquè el cicle està preparat per fer FP Dual, però hi ha uns criteris d'accés a aquesta FP Dual. Doncs bé, els criteris els marca el Departament d'Ensenyament i són 2 molt bàsics. Són rendiment acadèmic i actitud. Què vol dir això? Nosaltres, i ara us explico una mica el procés de selecció que fem també dintre de l'escola, perquè aquests 2 criteris es desenvolupen en tot un procés que fem des de... Ja hem començat a fer-ho, evidentment, des de setembre fins al març. Els alumnes, evidentment, nosaltres fem les sessions d'avaluació i cada sessió d'avaluació anem parlant del grup classe i de cada un dels alumnes. Allà és on anem veient aquests inputs que marca el Departament d'Ensenyament, com és l'actitud i el rendiment acadèmic, i anem valorant a veure quins alumnes veiem preparats o predisposats, motivats, implicats per fer l'FP Dual. Què vol dir això? Doncs que, evidentment, un alumne que està tenint un rendiment acadèmic baix per la raó que sigui,
doncs no l'enviarem a fer FP dual perquè ja veurem que després comentarem la càrrega que té horària i el que implica, doncs igual li suposa més esforç. Per tant, descartaríem aquells alumnes que els està costant potser tirar endavant el cicle. Alumnes que, per lo que sigui, la seva actitud no és la que voldríem, perquè no veiem motivació, no veiem implicació, no està entregant coses, està faltant, per lo que sigui, doncs, clar, tampoc seria un perfil per poder entrar en el tema de l'FP dual. Per tant, el grup del professorat de cada cicle farà un llistat d'alumnes que veuen predisposats per fer FP dual. Per tant, està en potestat del grup de professorat. Després hi ha altres criteris, altres aspectes en el procés de selecció que hem d'anomenar també, perquè no és només això. Durant aquest procés de setembre, que hem arrencat ara, setembre, octubre, novembre, fins al març, estem fent aquest procés de selecció i d'anàlisi dels alumnes i del perfil de cada un d'ells. Però després tenim altres inputs, com deia, per exemple, si tenim un grup d'alumnats però no tenim empreses, llavors evidentment no podem fer que tots aquells alumnes vagin a fer FP dual a les empreses. Això no acostuma a passar, al contrari, acostumem a tenir més nombre d'empreses que d'alumnes i per tant de vegades inclús podem enviar més d'un alumne a fer entrevista amb una empresa. Dit això, l'entrevista a l'empresa també decideix si aquell alumne farà FP dual o no, en el sentit que al final l'empresa decideix quin alumne vol tenir a la seva empresa. És evident que nosaltres portem molts anys fent FP dual i que tenim moltes empreses, evidentment ja ens coneixen i de vegades enviem un alumne que ja sabem que encaixarà perfectament i no tenim gaires problemes, però de vegades tenim empreses noves que volen escollir el perfil d'alumnat. Doncs això seria un altre criteri. Un altre criteri, per exemple, seria la disposició geogràfica, tant d'empreses com d'alumnes, és a dir, tenim alumnes que venen de fora, en aquesta escola venen de molts llocs i per exemple, si tenim alumnes que venen d'un lloc una mica llunyà, el que intentem és buscar empreses que estiguin en el trànsit d'aquest transcurs, d'aquest desplaçament, per no fer encara que sigui més esforç d'anar de l'escola al lloc de treball i del lloc de treball a casa. Per tant, això és un aspecte que sembla mentida però també condiciona de vegades com incorporar o a on incorporar certs alumnes. Per tant, pot ser que tinguem un alumne a la llista FP dual i si està una empresa a prop del lloc on viu, potser encaixa millor que vagi allà. Per tant, és un altre criteri a tenir en compte. Tot això, el tutor també revisa el llistat, mira la ubicació de les empreses o quantes empreses té, llavors va ubicant i va parlant amb els alumnes i donant opcions de veure també, donar opció als alumnes a veure quina empresa li agrada més a priori. Després, evidentment, l'empresa decideix una mica el perfil d'alumne o pot decidir que segueixi o que no. Evidentment, per nosaltres és interessant inclús el procés de selecció si una empresa fa una entrevista per l'experiència que també poden tenir aquests alumnes a enfrontar-se amb una entrevista. Per tant, ni que fos una entrevista i que diguéssim l'empresa que no li interessava, creiem que inclús aquesta experiència seria interessant. Bé, doncs tot això és el procés de selecció i tots aquests són els inputs que determinen quins alumnes aniran a FP dual. Per tant, no és una cosa que surti d'una conversa, ni molt menys, sinó que porta tot aquest procés. Si parlem una miqueta de què implica això pels alumnes, que ja hem comentat una miqueta de refilón, parlaria de potser tres coses importants. Una seria la càrrega horària. Això que deia al principi, evidentment s'ha de tenir molt en compte i quan mirem als alumnes, mirem que puguin suportar aquesta càrrega. Quina és la càrrega? La càrrega és que, per exemple, un alumne que fa FP dual, juny-juliol, en principi farà 7-8 hores a l'empresa. Per tant, això com deia també, un altre punt aquí és una mica la planificació que hem de fer
amb vosaltres, no? Amb les famílies a casa, és, bueno, jo vull fer FP dual, però tinc que tenir en compte que segurament al juny-juliol doncs no podré anar de vacances, per exemple. Després, a segon curs, com ja sabeu, us he explicat, fan l'alternança. Què vol dir això? Que venen a l'escola pel matí, se'n van a l'empresa i després se'n van cap a casa o cap a on sigui, a fer les extraescolars, que si ja estan fent ara extraescolars, per exemple, i estan en un horari, hauran d'encaixar aquest horari amb tot el que estem dient. Per tant, això necessita una mica de planificació familiar, una mica de planificació de l'alumne, una mica d'implicació de saber a on ens estem ficant, no? O sigui, no es ahora quiero hacer FP dual, pero luego estoy cansado y luego... Bueno, és una miqueta aquesta reflexió, no? Aquesta reflexió els hi fem nosaltres aquí a l'escola, la comparteixo amb vosaltres perquè vosaltres sou els pares i possiblement a l'hora de decidir i plantejar el tema de l'FP dual doncs m'agradaria que potser tinguéssiu en compte tot això, no? Una miqueta que per una banda, i ara us comentaré tots els avantatges i tots o sigui, el que reporta dintre a l'alumnat, però sí que és veritat que necessitem que això, aquesta garantia d'implicació, aquesta càrrega horària que hi ha, perquè no la podem obviar, per tant, necessita d'un compromís per part de l'alumnat. Per altra banda, evidentment, també diem això dels alumnes, però igualment per les empreses. Les empreses també fem una miqueta de selecció, veiem que poden fer el pla d'activitats del cicle, que es farà un seguiment, que donen les condicions per poder fer l'FP dual. Per tant, no només estan parlant del que implica per l'alumne, sinó també per l'empresa. Per últim, evidentment, què li reporta o què li aporta a l'alumne? Des que vam començar veiem una gran satisfacció tant a les empreses com als alumnes. Les empreses els encaixa molt bé perquè estan formant una persona que en principi o en un futur podria ser un treballador de l'escola i de l'empresa, i els alumnes, evidentment, estan promocionant la seva inserció laboral, estan assolint unes competències que probablement inclús ni a l'escola les podrien assolir perquè estan desenvolupant aquestes en un entorn laboral real. Nosaltres diem de vegades que només aquesta experiència, ni que després potser l'empresa no decideixi seguir amb un contracte o amb aquesta FP dual més enllà, només l'experiència per als alumnes ens sembla molt interessant en quant a maduració, en quant a contacte amb el món laboral, contacte amb el món del seu perfil professional. De vegades també serveix per veure una miqueta si això m'agrada, si no m'agrada. Hem fet enquestes de satisfacció a nivell de professorat, d'alumnat, d'empreses i evidentment estem del 90 en endavant. Per tant, dona garanties, dona satisfacció, si les competències dels alumnes són d'alta qualitat i creiem que és una gran aposta, una gran via de formació. Per tant, només em queda presentar-vos ara un vídeo que us posaran els meus companys perquè veieu alguns testimonis d'alumnes i d'empreses que ja han fet FP dual de l'escola i veieu una miqueta el seu testimoni i la seva experiència. Per tant, després si teniu alguna pregunta més, espero que més o menys hagi quedat clar i veieu el vídeo i després ho comentem. Yo considero que es importante tener una buena base a la hora de ponerse a trabajar y con una buena base has adquirido esos conceptos, puedes desempeñar la función de mecánico más fácilmente. Ahora, la práctica yo creo que se adquiere más en un centro de trabajo que no en la escuela, ya que en la escuela si lo haces mal o te equivocas, te has equivocado. Ahora, a la hora de trabajar el coche tiene que salir igualmente. Tienes un poco más de responsabilidad, digamos.
Cuando vine aquí tenía la expectativa de que sí, te iban a tratar como un becario, pero no, o sea, lo que es la dual es tienes un mismo trato que otro trabajador, eres uno más de la empresa, o sea que eso para mí es una gran ventaja. Lo ves más real, o sea, lo vives más real. Tens un objectiu, no lluites tant per una nota, i tens un objectiu per fer un projecte que al final es valorarà d'una altra manera. Bueno, jo crec que el fet de fer dual et proporciona el primer contacte dins una empresa real i és un pas que a vegades pot arribar a costar quan acabes de fer el grau i d'aquesta manera és una entrada més suau i potser amb menys responsabilitat i vas més confiat. Muy positiva, la verdad, porque me siento alguien útil. No sé, quizás creía que no iba a ser algo tan real y tan enriquecedor para mí, tanto a nivel académico como personal, ya que me siento útil porque creo que lo que hago tiene una repercusión y realmente estoy ayudando. Es útil no solo para mí, sino para la gente a la que ayudo. Son casos reales los que resuelvo, estoy en contacto con la industria. Una gran oportunidad para entrar al mundo laboral, tanto para el sector como en general. Siento que es mejor porque tienes una responsabilidad que tienes que dar tanto para la empresa como para ti. Bé, doncs una vegada ja hem vist una mica la presentació també de resum de les empreses, dels alumnes que han participat en el tema dual, passarem a l'última part amb el tema d'intentar resoldre tots els dubtes, qüestions que heu anat formulant, i anirem, jo també vaig fer una mica de control de les preguntes i això, jo espero no oblidar-nos de res, però si algú tingui la sensació d'alguna pregunta no queda ben clara i més, i hem mirat així a l'hora d'anar resolent les preguntes, sempre teniu una adreça, aquí en la mateixa presentació surt, en el que podeu continuar formulant preguntes encara que tanquem la sessió quan finalitzem, d'acord? Igualment, espero no haver-me deixat de recollir cap pregunta, almenys de les que heu formulat les més importants, i anirem mica en mica fent-les. Doncs dit això, ara entre el Miguel Ángel Buendía i jo mateix anirem responent a aquestes preguntes. Tant hi ha preguntes a nivell genèriques de la formació dual, que ens han arribat a través del xat del propi YouTube, com també el que seria el mail que ens heu enviat. Doncs un parell de preguntes que a nivell de dual, Miguel Ángel, per una banda és quantes places de FP dual hi ha a cada cicle i quin percentatge dels alumnes actuals que tenim en dual hi ha en els cicles, si ho tenim comptabilitzat o no. Places de dual, imaginem, places de dual serien totes, o sigui, com he comentat al principi de tot, estem al voltant d'un 40% d'alumnes en FP dual. Què vol dir això? Que d'entrada l'oferta és de totes les places de dual. On està la diferència entre aquest 60% que no hi ha en FP dual? La diferència està moltes vegades en la selecció que fem d'alumnat, que és el gran punt, diguéssim, i pot ser alguna vegada que no hi ha oferta, depèn del cicle, per totes les places de dual. Aquí seria una miqueta la diferència. Però si tinguéssim empreses per tots els alumnes i tots els alumnes, el professorat, veiés en condicions per fer FP dual, doncs tot el grup faria FP dual. Aquest seria una miqueta el criteri. No passa això, per els motius que he comentat, i estem al voltant del 40% d'alumnes que fan FP dual, de grau mitjà. Molt bé. Una pregunta que, si em permets, tot i que sigui dual la respondré, perquè també em veig una mica afectat com a tutor que soc. Em pregunta si els alumnes que fan dual al grau mitjà, si continuen al grau superior en dual. Nosaltres, una indicació ben clara és la majoria d'alumnes que estan fent dual al grau mitjà, les empreses, després gairebé això de 1.000 hores, queden molt bon gust de boca i s'ofereixen el tema de continuar fent un grau superior si volen la dual. Per a les empreses no és un problema, sinó és un avantatge tenir els seus treballadors en més formes possible. I sí que ens trobem que moltes vegades són més les empreses que ofereixen un contracte als alumnes perquè els diuen cap problema, vols fer un grau superior? Ho facilitem perquè puguis anar a l'empresa i continuar estudiant i treballant. I normalment són els alumnes els que diuen de no voler continuar. Jo moltes vegades també com a tutor dic, ostres, no desaprofiteu aquesta oportunitat perquè a més d'uns agradaria a l'acabar el grau mitjà tenir una formació
I com també sempre diem, quan va l'alumne a treballar a l'empresa, no s'hi demana en quants anys han tret el títol, sinó també quina formació teniu, etc. I si davant d'una instal·lació o un programa que us posin, a més, sou capaços de tirar-ho endavant. Però això que, bueno, jo la realitat que ens trobem, i no només al cicle que em porto, sinó tots els que ens arriben, és aquesta, no?, de que els alumnes són ells els que diuen de no continuar, no? Però, bueno, l'oportunitat n'hi ha. I també una relacionada amb això, que algú preguntava, és si no es fa FP dual a grau mitjà, es pot fer a grau superior? Lògicament, són temes independents. Inclús tenim alumnes que han fet FP dual a l'empresa i al grau mitjà l'empresa se'ls ha contractat i han acabat en grau superior, i altres que han decidit al grau mitjà no fer dual, és una decisió que també prenen els alumnes i les famílies, i després al grau superior volen fer dual. Totes les opcions són vàlides i per tant no intentem donar només resposta a les demandes que hi ha a l'empresa, sinó lògicament el focus el centrem en l'alumne, i si l'alumne vol fer dual, fa dual, i si l'alumne no fa dual, encara que tinguem molta demanda d'empresa, doncs l'alumne no fa dual. Per tant, és l'alumne el que escolleix. Hi ha una pregunta també més genèrica sobre les explicacions que ha fet Miguel Ángel, que és dos aspectes que també els uneixo amb el teu permís, Miguel Ángel, que és el tema de qui defineix l'horari a realitzar l'empresa i qui defineix també si la dual es fa en beca o contracte. Bé, totes dues són decisió de l'empresa, és a dir, l'horari evidentment està pactat, o sigui, quan els tutors nostres parlen amb les empreses, parlen d'un horari que sigui accessible per l'alumne, per tant, això s'ha de consultar també amb l'alumne i, evidentment, ells consulten amb les famílies, que sou vosaltres, però una miqueta la potestat la té l'empresa perquè és la que decideix una miqueta l'horari. M'has preguntat sobre l'horari i sobre... Sí, qui defineix fer beca o contracte? Sí, el tema de la beca i el contracte, perdoneu, també és decisió de l'empresa, ja sap les seves condicions laborals. Sí que és veritat que nosaltres estem intentant, des del Departament de Coordinació de Dual, des d'Escola Empresa, tots els coordinadors i els tutors, intentar promocionar que les empreses facin contractes més que res, perquè també és una cosa més sòlida, més estable, dona més seguretat i més cobertures. Per tant, estem intentant que les empreses facin contracte, però evidentment no les podem obligar. Per tant, sí que és veritat que en la realitat hi ha empreses que fan beca, perquè és més flexible, però sí que és potestat de l'empresa, com deia. Molt bé, merci. Una altra pregunta és, en part ja s'ha contestat, però quan es busca una empresa des de l'escola, això no és tan referent als alumnes, entenc, sinó a les empreses, quins criteris i condicions es segueixen i es demana a les empreses des de la pròpia escola? Bueno, això quasi que contestaries tu millor, Eloi, que ets el tutor, però sí que és veritat que, com he dit en la presentació, igual que seleccionem alumnes, seleccionem empreses. Què mirem? Evidentment, mirem com és l'empresa, quins són els llocs de treball de què disposa, quin és el pla d'activitats que cobriran d'aquells cicles, sobretot, això és l'important, que hi hagi un tutor assignat a l'empresa per fer el seguiment, que aquest tutor ha de fer una formació aquí a l'escola per fer FP dual, que són els tutors d'FP dual, amb una acreditació del Departament d'Ensenyament. És a dir, tota una sèrie de condicions perquè el màxim que volem nosaltres és que la nostra FP dual sigui de qualitat, i per fer això necessitem una resposta per les tres bandes, per nosaltres, per l'alumne i per l'empresa. Per tant, l'empresa ha de complir amb aquests requisits d'aquest pla d'activitats, d'aquest seguiment, d'aquesta comunicació que hem de tenir constantment. Per tant, evidentment, fem selecció també i hem fet selecció d'empreses que tenim, allò millor és per fer una FCT, però no per fer una FP dual. Crec que dona resposta. Algú també comentava aquí en el xat, quan has fet referència al tema del percentatge de faltes, això, volia saber fins a quin punt dificulta el percentatge o quin percentatge dificulta de faltes per poder accedir a la FP dual. Bueno, això vindria dintre dels criteris una miqueta d'actitud, no? És a dir, quan fem les sessions de seguiment, d'avaluació dels alumnes,
Evidentment, tot el professorat està implicat en la decisió de si un alumne està preparat per fer FP dual o no. És un punt més, és a dir, el tema de les faltes és el seguiment del cicle, i el seguiment del cicle afecta el rendiment acadèmic, és a dir, i també és veritat que si un alumne està faltant molt, el que pensen els professors és, home, si està faltant, igual l'enviem a una empresa que també està faltant, doncs és una miqueta aquests punts que els professors han de mirar per veure si un alumne donarà aquesta implicació i donarà aquesta resposta, perquè nosaltres també tenim compromisos amb les empreses, és a dir, tenim un grup de tutors que són tutors de cada cicle, que evidentment són excel·lents en el sentit que estan fent una feina amb les empreses, comunicant-se amb ells, parlant amb ells, perquè els nostres alumnes puguin fer FP dual d'una manera amb garanties, i per tant, si aquest treball l'alumne, hem de veure que això serà per les dues bandes. Per tant, és una cosa que s'ha de tenir en compte, s'ha de veure, això ho ha de valorar, diguéssim, el professorat, quan parlen de tots els alumnes. Evidentment, si ells valoren que no és decisori, podria fer FP dual, no dic que no, però s'ha de valorar. Sí que hi ha algun que ens demana també més dades concretes sobre cada cicle formatiu. Jo, per tal de no deixar-nos cap cicle, si us sembla bé, en la informació que us enviem us podem detallar una mica més concretament els cicles de l'any passat, quin percentatge va bé. És veritat que aquest any, en relació amb alguna pregunta que hi ha aquí referent a la Covid, hi ha dues preguntes que començaré a respondre jo, i si després Miguel Ángel vol afegir alguna qüestió, referent a què passa amb els alumnes del curs passat de primer, que degut a la Covid no van poder començar el 15 de març, i que va una mica relacionada també a una altra pregunta de fins quan es pot començar la dual o la FFT. Bé, respecte a això, comentar-vos que hem dit quan poden començar les pràctiques, que és el 15 de març, la data mínima per començar. Però nosaltres com a escola el que ens assegurem és que entre el 15 de març del primer curs i el 18 de juny, 20 en funció de l'any, l'alumne tingui realitzades les pràctiques, bé el model de formació en centres de treball o bé el model dual. Per tant, durant tot aquest període, que si sumem hores surten més de 1.000 hores, que seria la dual, l'alumne té opció de fer les pràctiques. Nosaltres, els tutors, també recomanem als alumnes, i a partir de la Junta d'Avaluació, inclús un alumne que vulgui fer formació en centres de treball, valorem quin és el millor moment perquè l'alumne pugui començar. Una qüestió és el que l'alumne valoraria, una altra qüestió seria el que valorem la Junta, perquè volem que inclús les pràctiques obligatòries, la formació en centre de treball, no afecti el ritme de l'alumne, que potser ja va una mica més just, doncs podem recomanar-li que pugui fer les pràctiques quan no hi ha classes, per exemple al mes de juny-juliol. O altres alumnes que diuen, no, veient que hi ha nivell i el mateix alumne vol començar el 15 de març a fer la FFT o la dual, la pugui fer. Però igualment, si no comencen el primer, poden començar el segon curs. Sí que aquí el handicap gran és el tema dual, perquè han de fer 1.000 hores, i per tant aquells alumnes que no han començat al mes de juny-juliol a fer la dual, com a màxim haurien de començar el mes de setembre a segon. Per tal d'assegurar que el 18 de juny o 20 de juny del segon curs, en vostre cas, els vostres fills seria el 20 de juny del 2022, puguin obtenir el títol. Perquè lògicament hem dit, si no tenen la FFT o no tenen la dual acabada, el títol no el tindran. Per tant, és un aspecte important que de l'escola ens preocupem que això no passi. Per això parlem d'aquestes dates. Però, jo què sé, algun alumne que per tema de vacances ja està organitzades i al mes de juny-juliol no pot fer o no pot fer tantes hores. Hi ha 1.000 motius. Per això, donant resposta també a la Covid, tots aquells alumnes que durant la pandèmia mes de primer no han pogut fer les pràctiques, doncs ara s'han començat a fer les pràctiques al mes de setembre. Sí que és veritat que amb les múltiples restriccions que van sortint de mes, jo també us he de dir com a tutor que em veig una mica afectat, doncs que a vegades que confinem un grup o alguna cosa, doncs hi ha moltes empreses que es tenen enrere. Jo amb els alumnes que porto hi ha hagut 6 alumnes que s'han quedat sense dual de moment perquè amb aquestes restriccions últimes o degut al confinament del grup i demés, les empreses, alguns que ja havien agafat alumnes, han dit, mira, veiem que això no va bé per el tema de restriccions i ho han deixat. És una cosa que nosaltres intentem sempre donar resposta a tots els alumnes perquè pugui fer la dual. També marquem uns tempos de, nosaltres com a tutor, diem, mira, o comenceu abans del 15 de novembre o no podreu fer dual, tindreu que fer les altres pràctiques.
Ens sap molt de greu arribar a aquest extrem, però també partim de la idea de que hem de fer el possible perquè l'alumne pugui tenir el títol de grau mitjà perquè després pugui fer un grau superior si vol fer la dual. Per això marquem aquests punts, no? Però intentem facilitar-ho. És veritat que avui en dia amb la Covid entenem que la realitat d'empresa és molt difícil i més, però les situacions que poden tenir vostès mateixos en les vostres empreses, però hem d'intentar donar resposta també en aquest marge als alumnes que volen fer la dual. Bé, no sé si vols afegir alguna qüestió al respecte, Miguel Àngel, d'això, del tema de Covid o... Bueno, no, ja ho has explicat molt bé. Simplement el Departament d'Ensenyament també està traient resolucions en funció de com va tot el tema de la pandèmia, tot el tema del Covid, i per tant ens anem adaptant a totes les indicacions que van traient, no? El tema de les hores, del còmput global d'hores també. Bueno, és una miqueta això, no? Que anem... Tota la incertesa que es pugui viure es viu a tot arreu, dintre de l'escola i de l'FP Dual, però bueno, estem en ello, estem intentant que tot surti el millor possible. Molt bé. Hi ha una altra qüestió per aquí que formulen, que és què passa si en aquesta fase de prova que has comentat que hi ha inicial de 100 hores, què passa si un alumne no supera aquestes 100 hores? Doncs no passa res. En principi aquest període està per això, per fer l'encaix una miqueta entre l'empresa i l'alumne, sigui per una raó o per una altra, perquè l'alumne o per l'empresa no vol seguir amb aquesta FP Dual, doncs haurem de buscar una solució. Una solució és busquem una altra empresa i tornem a començar, no? Això seria una solució, no hi hauria cap problema. L'altra és que, per exemple, ens ha passat alguna vegada que l'alumne decideix que al final que no vol fer FP Dual en aquest període, doncs podria, evidentment, en la mateixa empresa o en una altra, acabar però en període FCT, sense remuneració, conveni només. O sigui, opcions sempre hi han d'haver-hi. El període precisament aquest de prova és per això, per veure si hi ha un encaix de perfil entre l'empresa i l'alumne. Per tant, sempre hi haurà una solució, no hi haurà problema. Una altra així més genèrica és si es vol anar a la universitat, un s'ho planteja tant en grau mitjà com a grau superior, quin model de pràctica se recomanaria, la FPT o la dual? Bueno, jo soc el coordinador de FP Dual. Diria que per mi la FP Dual és una gran via de formació professional per anar a la universitat també, per què no? O sigui, per anar a un entorn laboral i per anar a la universitat, evidentment, t'està donant unes competències professionals d'una qualificació que jo crec que si són ben profitoses a l'empresa són molt interessants. Per tant, jo sempre apostaria per això, per la via de FP Dual. Estem veient molts alumnes de grau mitjà, com tu deies, que han fet FP Dual, que segueixen, si és possible, a la mateixa empresa fent grau superior i que van a la universitat i les competències que demostren són molt bones. Per tant, jo sempre ho aconsellaria. Jo també afegiria que potser potser no s'ha entès, els alumnes sí o sí han de realitzar pràctiques, un dels dos models, o la FFT o la FP Dual, o un o l'altre. En la FFT hem comentat que la nota només és apta o no apta, però la FP Dual implica, jo crec que alguna vegada ho he calculat, gairebé el 30% del cicle, la nota la posa l'empresa. Per tant, deixen de fer hores de classe a l'escola perquè s'han de dedicar a fer aquesta formació a l'empresa. No és perquè algú ha realitzat aquí una pregunta com si sembla que es comença massa d'hora la inserció laboral i per tant va en retriment, o així ho he interpretat, si no és així em corregiu, que va en retriment de tenir una millor formació. La formació la realitzen tant a l'empresa com a l'escola i inclús en l'empresa és molt més específic perquè els mitjans a vegades que tenim a l'escola, degut als currículums i tot, i la realitat, etc., no és la que tenen a les empreses, que moltes vegades tenen l'últim en tecnologia i moltes vegades aspectes que veuran inclús a la universitat. Per tant, és una formació totalment complementària i que va de la mà del que realitzem a l'escola i és això, a l'hora d'empresa, inclús més enllà, perquè podran aprofundir en molts més aspectes del que podem veure a classe. Per tant, una cosa no treu l'altra, i si es fa FFT o es fa dual, es pugui anar o no a la universitat més o menys preparat. Tots van igual de bé de preparats.
Aquí la qüestió és si l'alumne vol valorar això i la família i dir apostem per la dual per tal que també quan vagi a la universitat ja tingui una experiència. Hem de veure l'altre aspecte. Tenim, i els companys de grau superior ens ho comenten, que molta gent que està fent universitat, s'hi falta molta pràctica. I què fan? A l'invers, han acabat els estudis universitaris i s'apunten a un grau superior per obtenir aquesta facilitat, viabilitat per anar a l'empresa a fer pràctiques i ja inclús obtenir una feina. Per tant, donaria una mica la volta de truita i dir per què si els de la universitat venen a FP una vegada ja tenen títol a obtenir feina, per què no els de FP que han fet la dual no poden anar a la universitat? És totalment igual de vàlid. Hi ha una altra qüestió també que és si un alumne és de fora de Barcelona, qui busca l'empresa? L'alumne de l'escola. Nosaltres, com a tal, busquem les empreses per tots els alumnes, independentment de si viuen a Barcelona o no. I jo diria, no tinc totes les dades, lògicament, dels alumnes, però més del 50% dels alumnes que tenim a formació professional no són de Barcelona. Venen de Sabadell, del Masnou, de Vilafranca, Sant Pere de Ribes, venen de totes bandes. Llavors, nosaltres què prioritzem? Si és l'alumne que coneix alguna empresa a prop d'on viuen ells, doncs demanem les dades més per tal de valorar si aquella empresa compleix els criteris del pla d'activitats i més del cicle per fer les pràctiques. I a partir d'aquí fem un contacte més. O si no ho fem a prop de l'alumne d'on viu, busquem una empresa a prop de l'escola, per tal que l'alumne facilitar-li també que des de l'escola pugui arribar ràpid a l'empresa i després de la pròpia empresa anar a el que seria casa seva. Per tant, és independent, visqui on visqui l'alumne, nosaltres com a escola busquem la primera empresa als alumnes. Per què diem la primera empresa? Doncs pel tema de que si hi hagués algun incident, que amb tants alumnes que tenim a vegades passa, que hi ha hagut un incident a l'empresa per algun robatori o alguna cosa molt excepcional, jo en el temps que porto s'ha donat dues vegades amb 7 o 8 anys que portem, doncs clar, ja l'alumne, inclús l'escola ha perdut aquella empresa degut a aquell alumne per una falta greu a l'empresa. Doncs és en aquests casos excepcionals on és l'alumne que es buscarà la següent empresa. Però això ja us dic que passa molt puntualment, en el que portem 8-9 anys ha passat, millor que jo recordi, 2 alumnes. Molt bé, altres qüestions que també em formulen per aquí és si es fan activitats extraescolars per la tarda, el tema idiomes, bàsquet, futbol, música o altres que poden haver, o inclús ja han definit les vacances a l'estiu, juny-juliol, es pot fer la FP dual? Seria per Miguel Ángel? Sí, com comentava abans, la FP dual comporta això, que s'han de fer les millores, ja ho has dit tu. Llavors, aquestes millores passen per fer una mica el programa, l'estructura que hem comentat, i per tant, juny-juliol, l'alumne segurament haurà de fer aquestes 7-8 hores diàries, per tant, i el segon curs haurà de fer aquesta alternança, per tant, tindrà una ocupació horària entre l'escola i l'empresa, com a mínim des de les 8 que començarà aquí, jo calculo, normalment estem anant cap allà a les 5 o les 6 de la tarda, depèn de com. Per tant, tenint en compte això, a partir d'aquest horari es poden fer extraescolars? Sí, evidentment pots fer extraescolars a partir de les... Si has acabat a l'empresa i te'n vas a fer anglès, bàsquet o el que sigui, evidentment es pot fer. Ara, que hem de tenir en compte això, sí, que al juny-juliol haurem de fer 8 hores, que només tindrem l'agost, diguéssim, de vacances. Això també s'ha de tenir en compte. Per tant, tenint en compte aquest horari i aquest calendari, diguéssim, podem fer extraescolars, sí, dintre que les encabinen en aquest horari. M'ha explicat? Això seria una miqueta el comentari. No sé si hi ha alguna... Hi ha alguna qüestió més, jo simplement contestaré alguna aquí ràpid, a nivell d'algú fa el tema de continuar a la mateixa empresa entre grau mitjà i grau superior, normalment a l'empresa també li interessa, com hem comentat abans, i s'adapten a l'horari normalment de l'alumne, per tant no ha d'haver cap problema. I ens comentaven aquí alguna qüestió també, disculpeu que ho vaig llegint i intento no deixar-me cap, de si tenim, ara en tema de Covid, si tenim les mateixes dades de l'any passat d'alumnes en dual i si tenim també el mateix número de demanda per part d'empreses de dual. Miguel Ángel? Sí, evidentment, això
és fàcil d'entendre que el nivell de demanda que teníem i el que tenim ara no és el mateix. Les empreses, evidentment, han patit i estan patint tot el tema del Covid, tot el tema de la pandèmia, les restriccions, com ja sabeu, i segurament s'està passant en alguns casos, ERTEs i tot això. Per tant, evidentment, estem tenint més dificultats. Ens estem en sortint? Sí, ens estem en sortint i estem intentant, i tenim molt bona relació amb moltes empreses. Tenim uns tutors que estan suant i estan fent molta feina per tal d'aconseguir que els nostres alumnes facin FDT, facin FP dual. Jo des d'aquí els valoro molt perquè de veritat que estan tot el dia comunicant-se amb les empreses, anar fent el seguiment, però sí que és veritat que està afectant a totes. Tenim molts sectors, nosaltres toquem molts sectors industrials i tal, i està afectant. Però és una situació complicada per tots, d'incertesa també i de molts alts i baixos i de moltes inseguretats. Per tant, però s'ha de seguir treballant perquè tot vagi bé. Bé, per acabar, respondré alguna pregunta ràpida, passarem a finalitzar. Referent a algun diuen, pregunta-me per aquí, quan sabem si els alumnes són aptes o no dual? Miguel Ángel, durant l'exposició, ha comentat que després del seguiment que fem a finals de gener, allà es defineix en la Junta d'Avaluació quins alumnes poden optar i més. Llavors, abans de començar el 15 de març, durant el mes de febrer, principalment són els tutors acadèmics, els tutors de pràctiques de l'escola, qui es posen en contacte amb els alumnes i els van comentant de si són aptes o no per fer el dual. Tot s'ha de dir que hi ha alumnes que millor en aquest moment no ho són, però al final del curs ha hagut un canvi i poden ser-ho, per tant no hi ha cap problema. Però sí que necessitem saber-ho el més aviat possible quin percentatge d'alumnes hi ha o quins són els alumnes per tal de poder començar a posar en contacte empreses amb alumnes per a aquells que puguin començar més aviat ho puguin fer. I respecte al tema d'alguna pregunta de si poden fer pràctiques en la pròpia empresa familiar o si algú té un contacte on poden fer pràctiques, o si una empresa té opció de fer pràctica estranger, els alumnes poden fer pràctica estranger, tot això és factible. Sempre hi ha alumnes que volen fer pràctica estranger, per tant, això és a través de l'escola, a partir de la web que us hem ensenyat abans de pràctiques, és deixar ja les dades i podeu fer. Sí que us he de dir que alumnes fer pràctiques en empreses familiars, això no és factible, no és possible per normativa del Departament d'Educació. Però sempre diem, en lloc d'agafar el teu fill o filla, mirem d'agafar algun alumne del mateix curs i així anem compensant un per altre perquè per si en la mateixa empresa familiar no en podem fer. I sí que un últim comentari més en aquest aspecte, ja no em poso la cara del que seria cap d'estudi, sinó ben bé com a tutor. Com a tutor de pràctiques, i en nom dels tutors, comentar-vos que podeu ajudar també els vostres fills a poder fer la millor presentació inicial quan van a l'empresa. I m'explico. Nosaltres, en aquestes sessions que fem de tutoria al mes de desembre, entre la documentació i més que demanem, sí que ens demanem que la primera cara sigui la més important. Nosaltres, com a tutors, intentem vendre el millor possible a l'alumne perquè el coneixem des de setembre a nivell d'empresa. Però després això no es pot anar pel terra en el moment que veuen el currículum. Per això el currículum és molt important. Nosaltres direm als vostres fills i filles que ho facin, a part de les indicacions que es donin a classe en el mòdul default, que també ho presentin a vostès com a pares mares per tal que valorin si està bé o no. I sobretot que posin una foto i una foto alegre, perquè és la primera vegada que venen a l'alumne i per tant a vegades que les fotos són tristes i jo inclús a classe els dic la primera foto és la que veuen vostra indicarà molt i això farà que miren millor el currículum o no el miren. Per tant, també que millor que provar-ho primer amb vostès i vostès que puguin donar l'aprovació, doncs mira, destaca això, destaca l'altre. Res més. Espero que haguem pogut donar resposta a la gran majoria de preguntes. Si no, insisteixo, us enviarem la presentació, us enviarem documentació. Qualsevol dubte o qüestió, sisplau, no us quedeu allà a veure que això no s'ha explicat bé o més, ens envieu un mail en aquesta adreça que surt aquí, que és la fpdual@sarrià.salesians.cat. Sense cap problema, de seguida puguem, us donem resposta i esperem haver pogut resoldre el màxim possible de dubtes, que ja tothom es pugui quedar una mica més clar tot això del model de pràctiques. I res més, moltes gràcies per la vostra
escolta entenc activa, perquè vaig veient també en el que seria el xat, i esperem que tots aquells vostres fills que vulguin fer formació en centres de treball dual puguin fer-ho amb les millors garanties des de l'escola, les donarem, també des de les empreses. Esperem que aquesta experiència sigui la més profitosa i positiva per a ells en aquest primer contacte que tindran a nivell d'empresa. Res més, moltes gràcies i fins aviat. Bona tarda i molta salut. Això mateix.